Dimarts 4 d'octubre, laudes, invitatori. Obrim els llavis, Senyor, i proclamaré la vostra lloança. Salm 99, antífona. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Aclameu el Senyor arreu de la terra, doneu culte al Senyor amb cants de festa, entreu davant d'ell amb crits d'alegria. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Reconeixeu que és el Senyor, és Déu, que és el nostre Creador i que som seus. Som el seu poble i el ramat que ell pastura. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Entreu als seus portals, enaltiu-lo, canteu lloances als seus atris, enaltiu i beneieu al Senyor. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Que n'és de bo el Senyor, perdura eternament el seu amor. És fidel per segles i segles. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Veniu, adorem el Senyor, Rei dels Reis. Himne. El gran aplec celestial brilla de glòria a Francesc, pel privilegi tan preclar de dur les nafres de Jesús. Ell dels apòstols primitius es fa company en pobretat i du la creu en si senyal de l'aliança amb el Senyor. Ell és el màrtir en desig, porta la creu rere Jesús i el Crist en premi dalt del cel entre els seus màrtirs l'ha posat. Francesc porta en el seu temps per l'absistència a la creu. Ara l'honor dels confessors ha aconseguit ja feliçment. Blanc com la neu el seu creador, també això ens guia al Crist, i ara gaudeix d'aquell grandor de la puresa virginal. El Pare, el Fill i l'Esperit, per les ferides de Francesc, ens purifiqui amb sa llum i ens doni gaudis eternals. Amén. Salmòdia. Antífona primera. Heu afavorit, Senyor, el vostre país, heu perdonat les culpes del vostre poble. Salm 84. Heu afavorit, Senyor, el vostre país i renovat el vostre poble. Heu perdonat als de Jacob totes les culpes, heu estès un vel sobre els seus pecats. El vostre enuig s'ha apaivagat, us heu desdit del vostre rigor. Déu Salvador nostre, renoveu-nos, assereneu-vos i no us enutgeu. Sereu sempre tan sever amb nosaltres i a cada generació manteneu el rigor. És que no ens retornareu la vida perquè el vostre poble trobi en vos l'alegria. Senyor, feu-nos veure el vostre amor i doneu-nos la vostra salvació. Jo escolto què diu el Senyor. Déu anuncia la pau al seu poble i als qui l'estimen, que no tornin a ser tan insensats. El Senyor és a prop per salvar els seus fidels i la seva glòria habitarà al nostre país. La fidelitat i l'amor es trobaran, s'abraçaran la bondat i la pau. La fidelitat germinarà a la terra i la bondat mirarà des del cel. El Senyor donarà la pluja i la nostra terra donarà els seus fruits. La bondat anirà al seu davant i la pau li seguirà les petjades. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. Heu afavorit, Senyor, el vostre país, heu perdonat les culpes del vostre poble. Antífona segona. De nit us desitjo amb tota l'ànima, em deleixo per vos. Càntic. Tenim una ciutat fortificada amb muralles, baluars que la salven. Obriu les portes i entrarà un poble just, que guarda la fidelitat i manté ferm el seu cor. Vos el guardeu en pau, perquè confia en vos. Confieu sempre en el Senyor, que és la roca eterna. El camí que el just segueix és la rectitud. Vos li aplaneu la ruta. Senyor, estem atents al camí de la vostra llei. Ens elim únicament pel vostre nom i pel vostre record. De nit us desitjo amb tota l'ànima. Em deleixo per vos del fons del cor. Sé que tan bon punt la vostra llei apareixerà a la terra. Els habitants del món aprendran la bondat. Senyor, concediu-nos la pau. El fruit mateix del nostre treball és obra vostra. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant,
com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. De nit us desitjo amb tota l'ànima, em deleixo per vos. Antífona tercera. Fent-nos veure, Senyor, la claror de la vostra mirada. Salm 65. Que Déu s'apiadi de nosaltres i ens beneeixi, que ens faci veure la claror de la seva mirada. La terra coneixerà els vostres designis i tots els pobles veuran la salvació. Que us joguin les nacions, Déu nostre, que us joguin tots els pobles alhora. Que s'aleguin els pobles i cridin de goig. Vos regiu el món amb justícia, regiu les nacions amb rectitud i guieu el poble de la terra. Que us joguin les nacions, Déu nostre, que us joguin tots els pobles alhora. La terra ha donat el seu fruit, el Senyor, el nostre Déu, ens beneeix. Que Déu ens beneeixi i el beneirem d'un cap a l'altre de la terra. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona tercera. Feu-nos veure, Senyor, la claror de la vostra mirada. Lectura veu. Nosaltres mateixos hem contemplat com el Pare ha enviat el seu Fill perquè fos el Salvador del món. Nosaltres en donem testimoni. Per això tothom qui confessa que Jesús és el Fill de Déu està en Déu i Déu en ell. Responsori breu. Vos sou, Déu meu, el penyal on m'emparo. Vos sou, Déu meu, el penyal on m'emparo. Vos la roca i la muralla que em deslliura, el penyal on m'emparo. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant. Vos sou, Déu meu, el penyal on m'emparo. Càntic de Zacaries, antífona. Francesc, pobre i humil, entra ric en el cel, on és rebut amb himnes gloriosos. Càntic. Beneit sigui el Senyor, Déu d'Israel, que ha visitat el seu poble i l'ha redimit, perquè s'aixequi un Salvador poderós a la casa de David, el seu servent, com havia anunciat de temps antic per boca dels seus sants profetes. Així ens salva, alliberant-nos dels enemics, de les mans dels que ens volen mal, mogut per l'amor que el fa fidel als nostres pares i pel record de l'aliança santa que jurà al nostre pare Abraham, prometent de concedir-nos que sense por, lliure dels enemics, li donem culte amb santedat i justícia tota la vida. I a tu, infant, diran profeta de l'Altíssim, perquè aniràs al davant del Senyor a preparar els seus camins. Farà saber al poble que li ve la salvació, el perdó dels seus pecats, per l'amor entranyable del nostre Déu. Perquè ens estima, ens visitarà un sol que ve del cel, per il·luminar els que viuen a la fosca, a les ombres de l'amor i guiar els nostres passos per camí de pau. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona. Francesc, pobre i humil, entra ric al cel, on és rebut amb himnes gloriosos. Pregàries. Adorem Crist, que amb la seva sang s'ha guanyat un nou poble, i supliquem-li. Recordeu-vos, Senyor, del vostre poble. Rei i Redemptor nostre, escolteu les lloances de l'Església en aquest començament del dia. Feu que no cessi mai de glorificar-nos. Vos sou la nostra esperança i la nostra força, Senyor. Confiem en vos, no tindrem un desengany. Veniu a ajudar-nos, Senyor, ja que som tan poca cosa, perquè sense vos no podem res. Recordeu-vos dels pobres i dels desvalguts, que aquests dies no ens portin més càrrega, sinó consol i alegria. Aquí es poden afegir altres intencions personals. Perquè Jesucrist ens va revelat que Déu és el nostre Pare, us hem dit: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui. Perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors. No permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, ens lliurem-nos de qualsevol mal. O Déu, us considerieu a Sant Francesc la gràcia de ser configurat a Crist pobre i humil. Feu que, seguint les seves petjades, puguem imitar el vostre Fill i unir-nos a vos amb un amor ple de goig.
Ell, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneeixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo un bon dia.